Doncs els meus símptomes inicialment van ser petites ronxes que em sortien de tant en tant. No els hi feia massa cas, pensava que era algú que havia après que no m'havia sentat massa bé. Però llavors vaig tenir un episodi realment espectacular. Vaig anar un dia al dentista, em va fer una sèrie d'unes càries i em va dir, bueno, potser se t'inflarà una mica. A la tarda se'm va començar a inflar la cara. Primer ho vaig atribuir realment, doncs això, hagués anat al dentista, això. Però la cara es va seguir inflant, i inflant, i inflant, i realment em vaig posar com una pilota de futbol. Tenia la cara superinflada. No se'm reconeixien les faccions, res, era realment espectacular. A partir d'aquí, doncs, bueno, em van receptar unes injeccions de cortisona i em va anar baixant. Després d'aquí ja vaig començar a tenir episodis de ronxes, cada vegada més grossos. Tenia ronxes que em començava res, amb un granet, per exemple, aquí, que dius, mira, tens un granet. Però després es anava fent gran, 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 i era una ronxa que jo deia que era viatgera, perquè començava aquí i anava viatjant per tot el braç fins a arribar a baix. Això podria durar 2 o 3 dies, i bueno, i anava sortint un dia aquí, un altre dia allà, un altre dia allà. El problema és que, de tant en tant, m'apareixien aquestes inflors de cara que em van dir que es deien edemes. Llavors, a partir d'aquí, esclar, això sí que era preocupant. I llavors, quan tenia això, havia d'anar a l'hospital. Anava a l'hospital, em posaven una via, em posaven antihistamínics a dojo i, bueno, tornava a baixar. Vaig anar a veure aquest metge i va ser el primer que em va parlar de l'urticària crònica. Després de portar-li tota la paperassa que tenia, d'anàlisi, de proves d'intoleràncies, etc etc, em va dir, t'han marejat molt, però el que tu tens és una urticària crònica. Amb antihistamínics això no ho aturem, perquè veig que et segueix sortint i tal. Diu, hi ha una sèrie de tractaments, que aquests són més potents, són més nous, que valen la pena que els provis. I llavors va ser com vaig venir al clínic. Doncs el tractament que segueixo són uns injectables que es diuen omalizumab. Inicialment són dos injeccions cada 4 setmanes i després amb el temps els hem anat espaiant a 6 i després a 8 setmanes. I la idea és que ho seguim espaiant cada cop més fins que al final doncs, no facin falta. El procés per prendre aquesta medicació és molt senzill. Al principi, la primera vegada, vens a l'hospital clínic, et posen les injeccions una infermera, t'estàs una estona esperant perquè volen comprovar que no tinguis cap reacció adversa i després d'això, la següent vegada que vens, l'infermera el que va fer és ensenyar-me a posar-me-les a mi. T'explica com ho has de fer, totes les coses que has de tenir en compte, que és molt senzill, però molt senzill, i després pots escollir posar-te-les o bé a la panxa o bé a la cama, jo sempre me les poso a la cama, no sé, perquè potser és més fàcil, i res, i te les poses tu a casa amb tota tranquil·litat. Com m'ha canviat la vida des que faig el tractament és molt senzill. No sortia de casa que no portés una caixeta amb pastilles antihistamínic, amb pastilles de cortisona, i si m'anava de viatge lluny, doncs anava realment amb una certa recança. Recordo que vaig fer un viatge en una zona a Islàndia, que és una zona que no hi ha massa cobertura sanitària segons on vagis, i jo duia inclús una d'allòs d'aquelles de punxar per si realment tenia un episodi fort. Afortunadament no va ser necessari, no? Però saps allò que dius? No vas tranquil per la vida. I evidentment, en el moment que vaig començar a prendre això, ni porto pastilles a la butxaca, ni ja ho he dit abans, és que ni me'n recordo que tinc aquesta malaltia. El que li diria a algú que li acaben de diagnosticar això és que, tot i que s'ho passa malament, depenent del grau que tingui, més gran o més lleu, que no perdi l'esperança que hi ha cures, que hi ha medicaments que t'ajuden, realment t'ajuden de veritat, i que tingui fe en això, no? Vull dir, que segueixi les indicacions del metge i que, sobretot, que sigui cuidadós amb seguir-les ben seguides perquè notarà una diferència. Jo, la veritat, la meva experiència és que hi ha una diferència brutal. I jo els dic això, aneu al metge, escolteu-lo, feu el que us digui, perquè notareu un canvi real. I la vida canvia, canvia perquè pots tornar a anar tranquil per la vida, que és el bo.